Bona nit i benvinguts a aquest programa especial d'eleccions, una programació on cada nit intentem conèixer una mica més els candidats de Cardedeu de cara a les eleccions municipals del proper 26 de maig. Ella ha estat fins fa poc cap d'àrea comercial i màrqueting a Barcelona Serveis Municipals a la divisió del Zoo de Barcelona. Ara que és jubilada, en toma el repte d'encapçalar la llista del nou partit de demòcrates de Catalunya a Cardedeu, com a independent. Una proposta d'on forma part la regidora Carme Mallorques i que suposa la decisió definitiva al municipi de l'antic Convergència i Unió del 2015. Així, Cardedeu tindrà per primer cop una proposta municipal de demòcrates de Catalunya. Aquesta nit rebrem al nostre plató a Anna Costa. Doncs bona nit, Ana Costa, i benvinguda al plató de Televisió de Cardedeu. Moltes gràcies. Uh, anem directament a, a matèria. Ets candidata del nou Demòcrates de Cardedeu. Explica'ns una miqueta d'on neix la proposta i sobretot aquesta decisió de, de fer definitiva la decisió amb, amb Junts per Cardedeu, en aquest cas, que anteriorment eren Convergència i Unió, tot aquest procés. Una mica, explica'ns sí, com, com ha anat ràpidament. i aquesta decisió final. Demòcrates de Catalunya, uh -huh. és, el nom, és el nom del partit, Demòcrates de Catalunya, eh, és un partit que neix arran de la decisió que es produeix el 2015. Recordaràs que en el 2015 va haver-hi el Junts per, uh -huh. per si, sí. Llavors doncs el, la part eh de l'antiga unió que defensava eh, la independència i el catalanisme, l'esperit fundacional del partit eh van demanar mm, que s, que s, que s, que es fos fidel en en aquests principis. Bueno, va haver un un revolutum a, a, dins del partit i els, ja, ja anteriorment hi havia hagut gent que havia marxat d'Unió perquè no estaven d'acord amb la deriva que portava, que portava el partit. Van fer una pregunta eh, i va guanyar el sector unionista i els que van encapçalar aquesta revolució, diem-ne, doncs van ser expulsats del partit. Eh, Toni Castellà, Titon la illa, eh, etcètera, no? la Carme Mallorques, bueno, ella també ja, ja, havia, ja, ja, havia marxat abans, però en tot cas eh, van quedar absolutament separats. Què van fer els que van ser expulsats? Doncs crear un partit amb els valors que, que pensaven que havien de defensar. I m'agrada eh, que, que haguem començat amb això, perquè és que ja d'una vegada no tenim res a veure amb, amb l'antiga Unió. És a dir, ni el Toni Castellà, és en Duran i Lleida, ni la Titó en la illa és l'Espadaler. No sé si puc ser sí, més sí. clara. No? Sí. Vull dir, és que és així. I a partir d'aquí, doncs, el partit neix el 2015, i, i ara tenim l'oportunitat doncs, a les primeres municipals que, que es donen doncs, de començar a fer territori perquè, perquè tenim molt clar el nostre objectiu. No? Aquí a Cardedeu eh, vam intentar quan, quan vam prendre la decisió de presentar-nos de fer una llista única, de, vam fer una proposta, el meu tuit primer va ser gràcies, demòcrates, per oferir-me aquesta, aquesta oportunitat, i, sobiranistes, anem junts, perquè el país, en aquest cas, ho necessita, no? Però... Llista mm -hmm. única de tots els partits de, sobiranistes. Sí, unes primàries, vull dir, dels partits sobiranistes, clar, naturalment, perquè a nivell de país doncs, pensàvem que, que era bo. Uh, això no quallar, doncs, doncs aquí estem. I llavors, el, no recordo quin dia de novembre, vam fer la presentació de la candidatura, uh, de la meva candidatura com a cap de llista, i des d'allà de ja abans de novembre, perquè la decisió l'havíem pres el mes de maig, doncs ja ens vam posar a treballar uh, per fer l'equip. I, I ara, afortunadament, tenim un equip fantàstic i aquí estem. I com entoma Anna Costa aquest repte? L'Anna Costa l'entoma amb molta il·lusió, amb molta responsabilitat, amb moltíssima responsabilitat, però absolutament entusiasmada. Perquè sempre he tingut consciència social, he estat sempre implicada en un munt de coses, però mai he estat activa en política perquè sempre he cregut que la política s'ha de fer d'una manera molt seriosa, eh? molt seriosa, posant-hi el 100%. I com que doncs, la meva situació personal era, era, era compromès amb, amb empresa, doncs, doncs no m'hi havia pogut dedicar. He anticipat el meu canvi de vida i, i l'entomo amb molta il·lusió, molta alegria, i també doncs, és un repte i per tant molta responsabilitat. Trobes que tenint en compte els resultats de les eleccions, de les darreres eleccions municipals del el 2015, on eh, va haver-hi una davallada d'alguna manera en els possibles votants, i ara, a més a més, tenint en compte que aquests vots quedarien repartits en dos, entre Demòcrates per Catalunya i Junts per Cardedeu, eh, esteu assumint un risc molt gran com a possibilitat de perdre representació a l'Ajuntament si no s'arribessin els vots suficients? Mira... Maria, no ens plantegem eh, que pugui passar res, que no ens ajudi a tirar endavant i a, a portar el nostre gra de sorra amb que, perquè les coses funcionin. Està, el tema és complicat, som eh, molts partits els que ens presentarem, però ho estem fent amb moltes ganes, amb molta il·lusió i hi anem. A I a què? partir d'aquí eh, fer feina tenim molt clar el per què ens presentem, què volem fer, com ho volem fer i, naturalment, que, que, que és un risc, naturalment, però l'assumim. Per què vols ser alcaldessa, Anna Costa? Vull ser alcaldessa perquè sento que en aquests moments la, la societat en general eh, està produint un, un canvi, una transformació molt important. Molt important. Uh, fent la llista, nosaltres fent l'equip, una de les primeres coses que... Dic això, ho lligo, perquè és que així t'ho puc explicar bé. Nosaltres, el nostre eslògan és una nova mirada, eh? una nova mirada però no va ser el primer eslògan que vam tenir com a campanya. El primer eslògan, eh, bueno, eslògan, vam sortir amb un que era digues la teva, perquè el que volíem era recollir totes les sensibilitats de tothom, associacions, persones, etc. Ens, hem, ens hem vist amb moltíssima gent, amb moltíssima gent, i el que els dèiem no venim a parlar, sinó que venim a escoltar, venim a que ens digueu la vostra, per poder actuar en conseqüència i fer un programa, diríem, doncs, coherent. No? Uh, I anant observant això, en, hem, hem confirmat tots els que estem en, en el projecte que el canvi que ja percebíem a nivell individual de la societat en general, doncs la societat de cara de Déu també l'està percebent i la, també l'està fent. És a dir, s'està produint un canvi eh, de manera de fer, de manera de pensar, eh, i tot això vol dir que la societat s'està transformant. Per tant, si la societat es transforma, la política ha d'acompanyar la societat. És a dir, no, no, hem d'anar de la mà, no? no podem seguir fent política de la mateixa manera que s'ha fet sempre si eh, el, els valors tradicionals que segueixen doncs, canvien i se n'hi sumen de nous. Vull dir, ara estem en un moment que la societat és molt més conscient. La, el tema de, de l'educació canvia, el tema de la salut canvia, eh, el tema de l'autoconeixement, del creixement personal. És a dir, estem en un moment de transformació cap a un nou paradigma de funcionament, d'organització social. No? I entenem que si això ho traslladem a la política també i aconseguim que, que, que l'Ajuntament de Cardedeu també vagi en aquesta direcció, serà bo per tothom, perquè estarem més a prop de les persones eh, i, i segurament ho haurà sentit mil vegades. La persona al centre, el més important són les persones. És, és evident, però és que s'ha de treballar així. I, i però no posar la persona i ja està, sinó fer partícep en aquesta persona. Nosaltres defensem el col·lideratge, la corresponsabilitat, que va molt més enllà de la participació. És a dir, eh, quan, quan nosaltres tinguem l'oportunitat, doncs prendrem les decisions conjuntament amb les associacions de veïns, amb els barris, amb, amb les persones implicades en el que sigui, no? Perquè creiem en, en aquest canvi, no?, que, que és una oportunitat d'or. És a dir, les societats... El, el model de societat no canvia cada cinc anys, no? I, i, i aquesta revolució, home, doncs marcarà, marcarà... Un moment important. Després entrarem una mica a partir de tot això que ens comentaves, una mica més en el que són propostes més, més concretes de programa. Eh, abans, però, vull aprofitar, també, que has comentat abans doncs, que s'havia intentat d'alguna manera una llista unitària i tal, lligant una miqueta... Vol a fer totes... primàries. Exacte. Sí. Eh, I el, amb un vincle d'unió sobiranista. Però volia aprofitar això per preguntar-te fins a quin punt la política supramunicipal ens ha abduït massa temps de política municipal aquests quatre anys. Mira, aquest, a, a, això que comentes és un dels temes pels quals em va, a, em va atrapar la proposta de Demòcrates. Jo sóc independent, no, no, no sóc del partit. A, I, a més a més, en el, nostre, en, el, en el nostre equip, de fet, de voluntaris de Demòcrates només n'hi ha set. La resta, de llista, som tots independents. Mm -hmm. a, per què dic això? Perquè Demòcrates, en aquest cas, a, quan neix, també neix amb una voluntat, i és de sortir de, del funcionament normal que han vingut tinguent els, els, els partits, no? vull dir, d'influir, de, de, de marcar, d'apretar per les llistes per què has de posar aquest o per què has de posar... És a dir, Demòcrates ens ha donat una llibertat absoluta. Quan dic absoluta, dic absoluta. Vull dir, no ens ha donat ni una directriu, ni... Bueno, la independència i tot això ja hi som perquè... perquè doncs, és sí, la la pensem, qüestió no? és, és ben bé saber si d'alguna manera ens hem, hem dedicat massa temps a aquests temes. A més Per exemple, el procés sobiranista, dedicat massa temps des dels plens municipals en comptes de dedicar-los a fer política municipal. Segurament, segurament que, que els temps haurien pogut estar repartits de forma diferent, però en tot cas, a mi particularment i a l'equip, no ens interessa, no volem entretenir-nos en pensar què és el que s'hagués pogut fer, què és el que es va fer malament, o què és el que... Perquè ja no en treurem res, és a dir, no serveix de res. Per tant, encarem el futur, posem-nos a treballar i a partir d'ara fem cau i net i, i a fer-ho bé. Uh, parlàvem abans que hi ha ja aquesta proposta de demòcrates, que en tomes amb, amb molta il·lusió i es fa una construcció d'una llista amb 17 Correcte. noms. Anna Costa, en primer lloc, Carme Mallorques, Eva Padilla i Claudi Fitó. Aquests són els noms que, que encapçalarien la llista. I Roger Porta, i Ariadna Quedem Sardià... Quedem-nos de moment amb aquests quatre, perquè no podem fer els 17, però quedem-nos amb aquests quatre. Uh, si haguéssim, per fer una mica de perfil de cada, de cada un d'ells, si haguéssim de signar una regidoria, ja, imaginem que guanyeu les eleccions i que els has de signar una regidoria a cadascun. Uh, quins perfils trobaríem? Trobaríem perfils amb la llista molt diversos, molt heterogenis, i nosaltres som un equip molt compacte. Per tant, la Carme Mallorques, per exemple, la, la número dos, és una persona amb una experiència municipal eh, increïble, una dona emprenedora, una dona doncs, eh, eh, supercapaç, eh, té claríssim eh, els números de l'Ajuntament, coneix... Eh, Bé, bueno, em faltarien paraules per definir la, el, el molt important que és per l'equip la Carme. No? Podria ser una possible regidora de de governació, per exemple. Uh -huh. Per exemple, no? Però és que tenim molt interès en en, en que el nostre equip funcioni d'una manera molt compacta, uh -huh. és? A vegades hem parlat nosaltres, "Bueno, i si en traiem aquests i tal", i no ens ho volem plantejar, és a dir, nosaltres, el nostre equip seguirà funcionant com com hem estat funcionant fins ara. Uh -huh tinguem el resultat que tinguem. Tornem a la... una, una petita foto eh, d'aquests primers sí. perfils. Uh, la, uh, la Carme potser és la que més coneixem, de fet, sí. perquè és la regidora fins ara. Eva Padilla. La Eva Padilla és una dona que clarament tindrà la regidoria de comerç. Per què? Perquè és una dona que ha viscut el comerç tota la seva vida i ha estat a les dues bandes de la taula. Eh? vull dir, ha gestionat eh, xarxa de comerç i també ha estat amb, amb empreses doncs, portant equips eh, de persones, eh, vull dir, i ha passat, diríem, per tota la, la cadena d'activitat doncs, comercial. No? És una persona eh, creativa, amb empenta, que amb totes les entrevistes que hem tingut amb botiguers, amb la mateixa xarxa de comerç i tal, doncs ja ha sortit, mira, podem fer això, podem fer això. Vull dir, clarament, l'Eva sí que està no clarament... Clarament... el Claudi? Claudi Fitó. El Claudi Fitó. El Claudi Fitó és eh, tan polièdric, perquè sí, és, és un emprenedor, un empresari, eh, però en canvi és un home clarament també vinculat a la cultura, i a la cultura carda de eh, molt. Vull dir, és un actiu promotor del tast d'autors... De... Bueno, és... La cultura li interessa moltíssim. Per tant, el Claudi Seria Segurament ser un possible regidor de cultura. De cultura, però també vinculat amb temes econòmics, amb desenvolupament econòmic, per exemple, amb, amb impulsar doncs, eh, el, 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 el treball dels joves. Eh, el Claudi és molt és molt polifacètic i el podem posar en molts llocs. Molt bé. Ja sé que m'has dit que no, no volíeu d'alguna manera mirar enrere i començar a, a veure, per, no. a perdre temps en com s'havien no. fet les coses, però per fer una petita valoració d'aquests eh, uh, quatre anys a l'oposició i quatre anys amb un equip d'Esquerra CUP al, al govern de, de l'Ajuntament, com valoreu les dues parts, com valoreu la tasca que s'ha fet des de l'Ajuntament i com us autovaloreu a la part d'oposició? en el cas de la Carme, que és que ha estat d'alguna manera fent oposició en primera línia? No m'agradaria entrar en això, però contesto, eh? No m'agradaria entrar en això, saps per què? Perquè no tinc cap interès en dir... Ens hauria agradat que ens haguessin dit, que ens haguessin explicat, o això ho haguessin fet així, ho haguessin fet això. Hi ha moltes coses així. La Carme no ho ha tingut fàcil, perquè Esquerra i CUP bueno, han fet una majoria molt compacta i ha sigut difícil, diríem, posar-hi eh, posar la, la veu, no? Suposo que això t'ho deuen haver dit altres partits. Però, insisteixo, enfoquem-nos de cara al futur i veiem el que podem fer a partir d'ara. Aquesta serà la nostra eh, actitud. I parlar i comunicar-nos, perquè si una cosa tenim clara és de que, i això sí que m'atreveixo a dir, perquè tampoc és, bueno, és una manera... De... Ens hem trobat amb que moltes persones ens han dit ens hauria agradat més trobar la veu de l'Ajuntament, no? trobar un feedback amb l'Ajuntament, no? de dir, hola, vine, estic aquí, necessito això, i això nosaltres serà una de les coses que potenciarem. Una mica de una... transparència, per dir-ho d'alguna manera, no, o No, transparència per descomptat. Transparència per descomptat. Uh, no, comunicació, explicar, explicar i parlar. I parlar, i, i d'alguna manera, el que, ja deia, el que et deia abans, no? Co-liderar, co-dirigir, co-responsabilitzar-nos. És a dir, quan nosaltres estiguem a l'Ajuntament, tindrem uns recursos. Finits, limitats, no? I està clar que, que haurem de repartir i haurem de distribuir amb criteri, amb, amb seriositat, amb responsabilitat, i això no ho farem sols. De la mateixa manera que ara hem anat a parlar amb les associacions, amb, amb veïns i veïnes, etc., ho tornarem a fer i direm, senyors, el poble ens ha fet confiança eh, en aquest sentit, tenim... Ara estic imaginant, no? Tenim, tenim aquests recursos, però les necessitats que tenim en aquest sector és aquesta, aquesta i aquesta. Reunim-nos tots els implicats i decidim conjuntament, prioritzem, perquè potser doncs, amb els quatre anys no ho podem fer tot, o potser el primer any hem de fer una cosa que és molt urgent i deixar pel tercer any una altra cosa, i això no ho decidirà l'Ajuntament només, això ho decidirem conjuntament. Uh -huh. Aquesta és la diferència que nosaltres veiem amb la corresponsabilitat i el colideratge o amb la participació. La participació és que tu votes, hi ha un resultat, i després els que han organitzat aquella acció participativa, que està molt bé, eh, prenen la decisió corresponent. Nosaltres anem un pas més enllà i direm, senyors, tenim aquest resultat i a partir d'aquí Eh, ara prenem conjuntament també la decisió. Anem, doncs, si et sembla, mirar una miqueta el que són les propostes concretes que portareu al, al programa, que imagino que tot just els propers dies es començarà a distribuir, la gent el podrà veure a casa i estudiar totes les propostes tranquil·lament. Eh, segurament n'hi ha moltes, però sí que m'agradaria que em diguessis les principals, els doncs, eixos principals en els que eh, fonamentarà el vostre programa. I sí que et demanaria, si que siguin propostes una mica concretes. No? Evitem d'alguna manera dir grans paraules i, i anem a veure quines, quines propostes definides teniu. Tema d'esports, per exemple. Uh -huh. Per què començo per esports? Perquè és un tema que, que afecta a moltíssimes famílies eh, de Cardedeu. No? Eh, està clar i és evident que les instal·lacions que tenim eh, han quedat insuficients, són insuficients. No, no donen cobertura a la, a la demanda d'entrenaments. De, de de, de, vull dir, hem de, hem, hem de tirar endavant. No? Per tant, aquí nosaltres tenim dues maneres d'enfocar-ho. De, una, a curt plaç, o sigui, el que farem el dia 27, per dir alguna cosa, eh? és una manera sí, sí. de parlar, vull dir, l'immediat, canviar la, la gespa del camp de futbol. Res i curt. Perquè no podem hi ha fons econòmics per, uh... per assumir això El trobarem, el trobarem perquè hi ha maneres de, de poder-lo ara no et sé dir ni què val exactament. Puc tenir orientacions, podem tenir orientacions perquè en, en el tema d'esports doncs, estem molt ben assessorats. Un, la persona de la llista que, que s'ocupa d'aquest tema i, i, i ens dona recolzament en aquest tema és una persona que treballa a nivell internacional, que està contractat per eh, equips eh, internacionals i que està assessorant, assessorant a grans eh, equips. Per tant... Sí, no em pots dir la quantitat ara, però no. és un tema que teniu estudiat. Entes. Tenim estudiat i ho farem, perquè el que no podem és que eh, els nois i noies de Cardedeu, eh, la gent que utilitza el camp de futbol l'utilitzi amb una gespa eh, que, que no està en condicions, està caducada. Vull dir, l'hem de canviar, és urgent. És urgent per moltes coses, vull dir, les... no cal que hi entrem per no entretenir-nos, però vull dir, cal canviar-la perquè una gespa que no està en condicions és... són riscos de, de lesions, etcètera. No? Eh, què més? Eh, hem, per tal, també a curt plaç, i per tal de donar sortida eh, a la gran demanda d'entrenament i tot plegat, no podem fer de cop i volta un nou pavelló, que això ho he sentit a dir, però sí que podem fer... Eh, alternatives que ens ajudin a preparar-nos pel futur, que és cobrir, per exemple, algun dels espais exteriors que hi ha a l'actual pavelló. Tenim una pista de bàsquet a la part del carrer Llinàs, per exemple, i una pista que és descoberta, i una altra pista que està davant de la pista blava, que també és descoberta, en, tant amb una com amb l'altra. Hem anat amb tècnics, amb, amb, vull dir, amb persones que coneixen com podem fer-ho, i ens han dit que és possible i és molt viable, doncs, fer una solució eh, tipus Pompeu Fabra, per exemple, i ja milloraria una mica, doncs, perquè els nanos a l'estiu no estarien a sota el bat de sol, a l'hivern, si plou, podrien, podrien utilitzar-ho, etc. Això no vol dir que no tinguem, això és a curt plaç, que no tinguem que fer un repensament, que és el que entraríem a mig plaç, eh, d'un pla general de l'esport a Cardedeu. És a dir, l'esport és una eina de cohesió, és una eina per a la societat fonamental. Llavors, hem de ser referència amb això. I les nostres instal·lacions ara mateix necessiten oxigen a base de bé. Per tant, de manera concreta i ràpida, gespa del camp de futbol i cobertura per ampliar el, el que és pròpiament la pista del pavelló, i després un pla general de l'esport eh, per incorporar l'esport a la vida quotidiana, perquè l'esport pugui... Home, el pavelló és l'organització de Cardedeu, l'espai municipal que té més usos que té més usos, vull dir que, que ens hi hem de dedicar, no? I, I una altra cosa que és ja evident, l'esport femení, vull dir, l'esport femení, com diem en l'esport que hem gravat avui, ha vingut per quedar-se. O sigui, el que no pot ser és que la meva neta, per exemple, que juga a bàsquet, hagi de jugar amb un altre equip d'una altra població perquè aquí, doncs, de la seva edat, doncs, no hi ha equip. No pot ser, no pot ser. Hem de potenciar l'esport femení. Es potenció, no es potencia. Doncs tenint unes bones instal·lacions i tenint, un... tenint una bona programació, tenint uns tècnics amb una bona formació, Uh, i que tothom estigui uh, ben acombollat. És que hem d'agrair eh, tal com està funcionant tot plegat perquè, perquè els, que, els que estan al front de les instal·lacions que tenim ara uh, em trec el barret perquè gestionar la quantitat de persones que hi passen amb les mancances que tenen, doncs és, uh, és complicat, però aquí ens hi posarem. Avancem en propostes, si et sembla. Deixem esports, què més Venga. podem trobar en el programa? Podem trobar, per exemple, el tema de cultura. Uh -huh. El tema de cultura eh, és un tema que, que ens importa molt perquè tot està relacionat amb la persona, com dèiem abans, no? però, però aquells elements que, que incideixen directament amb la, amb la cohesió social, amb, amb el benestar de les persones, eh, ens, ens motiven especialment. No? i tenim el ferm propòsit de desenvolupar un centre cívic. Uh -huh. Un centre cívic que sigui transversal, que sigui eh, punt de trobada d'associacions, de persones de pensament divers, de persones de... Mm, o sigui, un, un espai molt heterogènic. L'actual projecte de molt... la Textil Rasse no seguiria una mica aquesta línia? Quina en... diferència hi hauria? Ens entenem. entenem que la Textil Rasse eh, és l'entenem més com un hotel d'entitats. No? com el que s'anomena un hotel d'entitats, uh -huh. on les associacions poden tenir el seu espai, poden tenir doncs, la, seva, la, la, la seva seu. No? Uh, i, I allà, a doncs, lo millor, s'hi poden fer, es poden desenvolupar moltes coses. Però el centre cívic va una mica més enllà. No? També tenim un altre projecte que pensem que és molt important i és el desenvolupament. Que això, no, tampoc sabem si ho podrem fer -ho el primer any o el segon. Vull dir, jo, tu m'has demanat Sí, sí, grans propostes, sí. centre cívic. Eh, uh, i el desenvolupament d'una escola municipal de música i arts escèniques. Eh, uh, eh, uh, bueno, uh, doncs sí, és, és... Com? com, diré, com, <laughs> doncs amb el talent local aquí a Cardedeu. És un és una vila Cardedeu que tenim uh, un talent a nivell artístic, a nivell eh uh, d'arts escèniques, no? les arts escèniques eh, uh, uh, inclouen un, un, munt de disciplines, no? i Cardedeu pensem que, que, que pot ser un, un, un lloc on hi hagi una escola de referència, una escola pública municipal. No? Llavors, amb, el, amb les persones que tenim aquí, o sigui, amb la seva complicitat, amb la seva ajuda, també els hi farem aquesta proposta. Econòmicament, perdona que insisteixi sempre en les propostes amb la via econòmica, més que res per... per... Clar, Fins a quin punt això s'ha tingut en compte, Clar. que sigui un programa realista? És un programa realista, perquè no diem que la farem l'Escola Municipal de Música i Arts Escèniques, no ens la plantegem per, per inaugurar-la al mes d'abril del 2020 perquè no, perquè no seria realista. No? Uh -huh. Sí que és realista dir que en, la nostra, en, en aquesta legislatura ens proposem desenvolupar aquest projecte, perquè a més a més són projectes prou importants i prou rellevants eh, per Cardedeu com per, per fer una picada d'ull a tothom, a tots els partits, i que anem de la mà, i que aquella nova mirada que et deia, no? aquella nova manera de fer, eh, siguem capaços d'encomanar-la a la resta de, de partits i puguem fer consensos importants que ens permetin tirar endavant eh, projectes d'aquesta envergadura. Mm -hmm. Hem tingut esports, dintre de la cultura, has fet dues propostes molt cares, també, centre cívic... I, I a l'Escola municipal de municipal. música i arts escèniques. Anem a una tercera vèrtebra d'aquest programa? Uh, una tercera vèrtebra no pot, no pot evitar el comerç, uh -huh. el comerç i la dinamització del comerç. No? Quines propostes Ens... t'han en aquest sentit? Pues, uh, una proposta claríssima és fer un nou aparcament al centre. <laughs> I ara diràs, caram, això m'ho ha dit tothom, segurament, no? Tothom no. <laughs> o no. Uh, és bàsic. És a dir, el centre de Cardedeu s'està quedant molt aturat perquè doncs, hi ha comerços de tota la vida que han tancat, eh, tothom eh, amb les persones, o una gran majoria de les persones amb les quals hem parlat, ens demana això, i nosaltres ens hi hem posat molt en sèrio a buscar alternatives. Aquesta aturada és per la zona peatonal? Per les... Bueno, no, no tant per la zona peatonal, que també que està bé, perquè una de les coses que inclouria el desenvolupament de la, del, del comerç seria acabar de fer peatonal el doctor Klein eh, fins, a, eh, fins a la Verge del Pilar, diríem. Fins, no, perdona, fins a la carretera, Guimarrà. Àngel Guimarà, això, acabar aquell tros, perquè no és massa tros, i d'alguna manera faria bueno, doncs un tram que ja, ja s'hagués hagut de fer d'entrada. No? Uh, això és una proposta. Com això que és una proposta, programa, eh? acabar uh, de, de peatonalitzar fins a Àngel, Àngel Guimarà. Fins a Àngel Guimarà, per descomptat. Uh, i per què? Doncs perquè entenem que si facilitem això acompanyat d'un nou aparcament i que, a més a més, també... És, és un paquet, el tema de comerç. És a dir, l'aparcament solament eh, és important perquè la gent podria arribar més còmodament al centre, podria aparcar, podria passejar, etcètera, eh, però el, el comerç també necessita de recolzament, necessita de formació, necessita d'acompanyar, que és el que la política... Hem, hem de fer. És a dir, nosaltres el que sentim que hem de fer ara amb aquest, amb aquest nou paradigma de, que, que va enfocat de la societat és que acompanyem, acompanyem, doncs hem d'acompanyar els nostres comerciants a que es puguin guanyar millor la vida, a que puguin tenir idees, a, bueno, a, o a desenvolupar les idees que ells tinguin, no? acompanyar, acompanyar, acompanyar. I pensem que fent programes de formació, fent activitats, diríem, que, que estimulin el comerç, fent... bueno, tenim idees, no?, que ja, ja es veuran en el programa, uh, i, i, i sobretot, doncs, també ajudant-los en formació uh, i facilitant doncs, que l'espai sigui més amable, no? més, més, més còmode. No? Aquest possible aparcament, perdona, que et comentava abans, no sé si inclou al programa la ubicació possible, on estaria, o és un tema que quedaria pendent? Uh, nosaltres tenim clar on, te, on te proposarem fer-lo, però per, per fer-lo necessitarem grans consensos, perquè, perquè ja tenim la ubicació, tenim, a més a més, el, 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 el sí de, de la propietat eh, sempre que es compleixin unes condicions determinades. No m'ho facis dir ara, estarà en el programa, eh, però està clar, i a més a més ho, ho, ho farem públic. No? Però Demòcrates de Catalunya això sol no ho podrà fer. Demòcrates de Catalunya haurà de fer una proposta i, i que ens hi posem tots. Parles sovint del tema del consens. Eh? És, És bàsic. Ho heu trobat a faltar? Jo no, perquè no hi era. Ara el proposarem. Bona, aquesta no. Uh... Està molt bé, he pogut conèixer una miqueta alguns punts del, del programa, que això, com dèiem hi abans... Hi ha més coses, eh?, perquè medi ambient, eh, polígons industrials, incentivar el desenvolupament del marital i que no es converteixi en un espai agrícola, com ens han arribat informacions... Eh, vull dir, hi ha coses molt... Hi ha molt propostes. Hi ha propostes. Això, de totes maneres, com d'aquí unes setmanes tindrem el debat a l'Auditori, allà podrem anar a desenvolupar una mica més cada programa i, en qualsevol cas, tothom el, el podrà consultar però que sí que eh, crec que ens agradaria saber també a moltes de les persones que que vivim a Cardedeu i a molts dels espectadors que ens estaran sentint, és uh, eh, què passa amb, tot aquells, amb tots aquells projectes, suposant que vosaltres entréssiu a governar a l'Ajuntament de Cardedeu, què passa a molts dels projectes o moltes les maneres de fer que ja estan en marxa i que no sabem fins a quin punt uh, eh, tindrien continuïtat o no en cas de que, de que entréssiu vosaltres a, a governar. Ja no et demanaré que valoris com ho han fet fins ara, ja que m'ha quedat clar que això eh, uh, no anàvem per aquí, però sí que crec que és important saber si serien projectes que es quedarien allà o tindrien continuïtat. Mira, uh, uh, Maria, qualsevol cosa que estigui en marxa i que sigui bona per cada de Déu, Demòcrates de Catalunya no l'aturarà. Qualsevol cosa eh, uh, que estigui proposada i que no estigui eh, uh, encara ben encarrilada, però que Estigui d'acord amb els nostres valors amb la nostra voluntat d'aquest canvi en manera de fer, uh, no, no és a dir, no posarem, no, nosaltres serem facilitadors. Crés que el concepte de que és bo per Cardedeu, sí. que és on on poder on uns partits veurien bo i altres no, no els veurien bo. Ho defensarem, Llavors, si, ho defensarem. Si em permets et dic alguns temes sí. i, d'alguna doncs, manera, si, si creieu que, que hi havia una bona línia i, per tant, la podria continuar... Si et puc contestar, o... et contestaré, i si no et puc contestar... Intentem-ho. Intentem-ho, doncs. Intentem. vinga. Uh, sobre la municipalització de serveis. És una de les coses que ha anat fent bastant el govern, una tendència que s'havia tirat. S'ha municipalitzat el servei de neteja, s'ha municipalitzat el GIM10, enllumenat... Com veieu aquest... Mira, si els serveis que s'han muni... municipalitzat, municipalitzat La parlant, <laughs> eh, funcionen bé, doncs perfecte, però penso que tenim oportunitats de millora. Eh? Tenim oportunitats de millora. No, per nosaltres no és un dimoni eh, el, el, el fer una gestió compartida si és que pot revertir en benefici de Cardedeu. Una cosa, per exemple, que ens, encantaria, que ens agradaria molt aconseguir, molt difícil uh, municipalitzar, per exemple, doncs és l'aigua, la gestió de l'aigua. Això seria fantàstic perquè voldria dir que podem tenir recursos, etc. Um, però hem de ser realistes. Eh? I ara no, um, això seria fer un brindis al sol. No? Uh, la gestió de neteja, per exemple, ens han arribat eh, informacions doncs, que cal eh, estar-hi més a sobre, perquè mm, la gestió doncs, a les escoles doncs, no és com hauria de ser, almenys és el que ens ha arribat a nosaltres. Eh? Eh, el GIM10 el mateix. No? Per tant, mm, però insisteixo, ara estem un a zero perquè m'has fet caure amb la trampa, no vull criticar. No és la meva voluntat fer caure ningú en cap trampa, eh, no, no, no. l'únic objectiu Però és sí. que la gent sàpiga què passaria amb aquelles coses que ja s'han iniciat en cas Perfect. que hi un canvi de moment. Doncs, doncs, eh, si veiem que el, el camí, eh, que s'ha iniciat és un camí bo, eh, el seguirem i, i serem facilitadors de de la iniciativa si veiem que ho podem millorar i el podem redreçar, doncs ho intentarem. Uh, pel que fa al projecte cultural de la Textil Rasse, van ser sí que m'has dit que ho enteníeu com una, un hotel d'entitats, però tal com està plantejat el projecte, us sembla correcte? Continuaríeu tal com està plantejat? Faríeu un replantejament? Probablement, probablement faríem un, algun replantejament, algun replantejament, perquè el que no farem serà, eh, diríem, tirar enrere eh, coses que ja estan doncs, aprovades, etc. Però, però les coses es poden mm, fer de, de, maneres diferents i entenem que Cardedeu necessita... Eh, injecció pressupostària en altres sectors també i potser el que nosaltres haguéssim fet hauria sigut doncs, distribuir, eh, distribuir la, la, el tema econòmic d'una manera diferent. La Textil Race ara eh, serà un espai fantàstic, una fàbrica de cultura, eh, que més fa, que, que fàbrica de cultura nosaltres entenem que serà un espai on les entitats podran anar-hi a raure i a desenvolupar-se, però per nosaltres l'important serà desenvolupar un centre cívic, un centre cívic que serà transversal i que serà amb un aire diferent a la tèxtil. Participació ciutadana. Abans n'hem parlat. Uh -huh. Total i absoluta, però amb un pas més enllà. Participació ciutadana i després d'aquesta participació demanarem corresponsabilitat per col·liderar els projectes que ens surtin d'aquesta participació. És a dir, la, la participació ciutadana, els pressupostos participatius o qualsevol cosa, eh, rau amb això, no? L'Ajuntament fa una proposta i el, el, el ciutadà, la ciutadana, fa la... Participa, però aquí s'acaba, no? no? No, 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 hem de seguir. Llavors ens hem de sentar i al damunt de la taula posar aquelles coses que han sortit i les hem de col·liderar. I, I tu i jo, i jo i tu. I, I així és com les coses poden funcionar. Perquè està clar que no podrem dir que sí a tot, Uh, i que no podrem complaure a tot. I necessitarem la complicitat de les associacions de veïns dels barris i que entre ells també s'ajudin, perquè potser uh, hi haurà un barri que doncs, el poble sec segurament necessita amb urgència resoldre doncs, el tema doncs, del carrer del Pi, que és per arreglar. Uh, però segurament, doncs, a uh, Bella també hi ha algun, uh, algun, cos, algun tema urgent. És urgentíssim, també, eixamplar la part de les voreres del pont de pedra de la Riera, perquè la gent es juga la vida, les senyores, quan passen amb els carrets. Hi ha moltes necessitats, però per això necessitarem que els veïns també s'entenguin. Aquestes necessitats, aquests, per exemple, aquestes exemples que em posaves, no sé si són coses que ja s'inclouen al programa, són coses que amb aquesta participació que voleu tirar endavant, no, considereu que ja. No, no, no. Ja... Aquestes coses s'inclouran en el programa i a més a més demanarem, perquè insisteixo que aquestes coses les hem detectat arran de la conversa que hem tingut amb amb tot, amb tots els amb les associacions i amb els veïns, etc, no? Però hi tornarem, hi tornarem i direm, "Vale, ara ja podem posar-nos a treballar." com solucionem això. I a lo millor doncs, hem de dir associació de veïns de no sé on, vine cap aquí, associació de veïns de no sé on, vine cap allà, i de dir, escolteu-me, tenim un problema, perquè només tenim recursos fins a no sé on. No? I això val això, això val això. A veure, posem-nos d'acord, què prioritzem? Uh -huh. Què fem l'any que ve? Què fem el segon any? Què fem el, ter el tercer any? I que tothom, d'una forma absolutament transparent, sàpiga què podem i què no podem fer, perquè això va a favor de tothom perquè el, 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 vull dir, la ciutadania ha de saber que l'Ajuntament no té una vareta màgica i no té una vareta per dir pues ara arreglo el carrer Mugent, el carrer del Pi i el pont de la Riera i, i el Torrent Llibre. I, tant de bo, però és que no és així. Anna, ens queden només uns minutets. et uh, faig tres preguntes. Ha passat 40 minuts, passat ja. Ha passat quasi 40 minuts. Què sí. dius ara? Sí. Uh, tres preguntes molt ràpides, uh, de manera que siguis molt concisa. Primera, en cas de que hi hagués possibilitat d'un pacte de govern, perquè fossis alcaldessa a partir del 26 de maig, amb qui podríem pactar i amb qui ja tenim una línia vermella, amb qui no pactaríem sota cap concepte? Això jo ja ho he contestat en el, en el mas. Nosaltres no podem pactar amb els partits que han donat suport al 155. Això ja marca una línia clara. Uh... Una segona pregunta. Quina seria per vosaltres, amb, qui, amb què estaríeu contents? Un bon resultat pel 26 de maig. Aquell que la ciutadania ens vulgui donar. Nosaltres anem a totes, Maria. Nosaltres volem estar a l'Ajuntament de Cardedeu per treballar i per fer tot això que t'acabo d'explicar, però la clau la té la ciutadania. I ara sí que et deixaré un minut exacte i un minut cronometrat perquè sense demanar el, el vot de manera directa ens diguis per què eh, la gent hauria de donar-vos suport de cara al proper 26 de maig. Ens hauria de donar suport, si volen, que la política torni a ser un element que ens engresqui. Volem eh, treballar amb coherència, amb responsabilitat, amb alegria. Volem passar-nos-ho bé. Ens ho estem passant molt bé fent el programa, fent l'equip, i això pensem que és perquè hi posem una nova mirada, perquè entenem que no va de tu o de mi o d'aquell o d'aquell, va de tots, va d'un canvi profund de la societat. I, I Cardedeu, a més a més, és especialment sensible amb això. Cardedeu eh, té una ciutadania empoderadíssima i, i, molt, i molt vibrant, no? Llavors, amb això també s'hi ha d'implicar. Hem, hem de ser capaços de tornar-nos entusiasmar amb la política perquè hi creiem, perquè, perquè hi confiem, perquè sabem que allà hi ha unes persones que hi són amb la voluntat de co dirigir, co-liderar i, de... i que som uns instruments al servei de la ciutadania, que ara hi som perquè cal i que quan no calgui doncs no hi serem. I que estem aquí amb tota la honestetat i amb totes les ganes de poder començar a treballar l'endemà, el dia 27, per Cardedeu i pel país perquè doncs, també creiem en, el, en un projecte independent i republicà, de país independent i republicà. Doncs amb aquest minut i escats... <laughs> Hem passat uns segonets. Donem per finalitzada l'entrevista. Moltíssimes gràcies, gràcies Anna, a tu. per haver vingut aquesta nit... A vosaltres, nit ...a compartir plató, entrevista i temps amb nosaltres. Un plaer. I ens tornarem a veure el 23 de maig. Allà podrem conèixer amb una mica més de detall cadascuna de les propostes que tenim els candidats i els espectadors també es podran acabar de fer una mica més a la idea de qui anar a votar en la propera jornada electoral. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, bona nit. Bona nit.